Joan Peiró va néixer a Sants, quan Sants encara era una vila, que encara no estava annexionada a Barcelona, el 1887. Era d'una família molt humil i per això va haver de començar a treballar des de molt jove i va començar als 8 anys a la fàbrica de Cantarrida, un forn de vidre, i això a més li va fer que no va poder anar a escola i li va quedar sempre aquesta cosa, no? I això va fer que quan va complir 22 anys es va posar ell mateix, de forma autodidacta, a aprendre a llegir i a escriure. En aquesta època, l'època de la Primera Guerra Mundial, com a rerefons, és l'època en la que Peiró ja entra dins de la CNT i comença a fer-se un líder sindical dins de l'anarcosindicalisme cada vegada més important. I de fet ja als anys 20, durant la dictadura de Primo de Rivera, arribarà a ser secretari general de la CNT el 1922 i el 1928. Ell arriba a Mataró l'any 1922. En aquells obrers que s'havien assenyalat molt sindicalment existia el que es deia el pacte de la fam, i llavors a aquesta gent no li donaven feina. I una manera de poder-se'n sortir i donar de menjar a la seva família era anar-se'n de Barcelona i buscar en altres llocs de feina. I el que passava a Mataró és que tot just abans, el 1920, el Josep Ros Serra va crear una fàbrica amb altres 4 persones a Mataró que es deia Joan Estanyol i companyia. I aquesta fàbrica es va crear amb la idea de que 5 anys després, mitjançant l'estalviament de part del salari que aconseguien els treballadors de la fàbrica, durant aquells 5 anys, després es convertiria en una cooperativa. I el que va passar és que quan es va convertir en cooperativa el 1925, primer va tenir un director que es deia Enric Bertrolí, però aquest home va caure malalt i cap al finals dels anys 20 va ser Peiró qui el va substituir com a director de fabricació. I el cooperativisme era una eina que permetia als treballadors aprendre a posar en marxa la indústria, l'economia. I per Peiró, que era un revolucionari molt pragmàtic, pensava que si havia d'arribar la revolució social s'havia d'estar preparat. Els treballadors havien d'aprendre a posar en marxa les indústries, les fàbriques. A la cooperativa Cristalleries de Mataró no es repartien els beneficis a finals de cada any, com es feia pràcticament a totes les altres cooperatives. L'important era reinvertir sempre aquests beneficis, i ho reinvertien de 2 maneres. Una manera era a la pròpia fàbrica, millorant la fàbrica. Van fer una empresa molt competitiva, però a part d'això tenien l'altra branca, que era reinvertir en un sentit en benefici de tota la comunitat. I per això el que van fer va ser posar en marxa una obra social i cultural molt important. Durant la Guerra Civil ell va ser ministre d'Indústria entre el novembre del 36 i maig del 37, però quan va acabar el seu pas pel Ministeri va retornar a Cristalleries de Mataró i va continuar treballant a la cooperativa. Després, quan va acabar la guerra, va anar a l'exili, evidentment, i allà a França la Gestapo li va enxampar, va estar a la presó i va ser sotmès a un consell de guerra sumaríssim, però el seu consell de guerra va tenir una característica molt important i va ser que hi van haver fins a més de 30 testimonis de descàrrec en favor de Joan Peiró. Però és que justament la gent que va testimoniar a favor de Peiró eren gent de dretes, eren monges, cures, militars, i això era perquè Peiró s'havia significat molt durant la Guerra Civil denunciant els excessos que s'havien comès a la zona republicana, i Peiró havia publicat un llibre que es deia Perill a la rereguarda, que era un compendi d'articles que havia publicat prèviament el diari Llibertat de Mataró, i allà denunciava tot això. El que passa és que això no va servir de res, va ser condemnat a mort i va ser assassinat el 24 de juliol de 1942. Per mi és molt important el paper que té el cooperativisme als anys 30 com a inspirador pel moment actual, perquè el cooperativisme va ser per moltes famílies un intent de solució en un moment de crisi econòmica, com una eina on la gent es podia recolzar per sortir endavant. Jo crec que en el moment actual que estem vivint s'ha de recordar això i s'ha de tornar a posar en valor.